I parlem ara de les bapaques de la Festa Major. La coordinadora d'entitats que organitza aquesta activitat diu que a 2 mesos vista de la Festa Major encara no s'ha fet res per condicionar el tapany a tocar de les piscines municipals que han d'acollir les bapaques. A tot això afirma que l'Ajuntament encara no ha signat la proposta que fixa les condicions que ha de venir el tapany on es faran les bapaques i els horaris de la festa, entre altres qüestions. Les entitats apunten que si la situació no canvia, pot ser que enguany no hi hagi bapaques. Els portaveus de la coordinadora de bapaques de la Festa Major van exposar el seu posicionament amb l'acompanyament testimonial dels representants de les 23 entitats que formen part del col·lectiu. La coordinadora es va mostrar finalment favorable a situar aquest Sant Pere a les bapaques a la zona del Pauquís, a tocar de les piscines municipals, tal com proposa l'equip de govern local, sempre i quan l'espai estigui condicionat. I és que diuen a hores d'ara no s'hi ha fet res, per això alerten que si 15 dies abans de l'activitat l'emplaçament no reuneix les condicions adients o es tria una altra ubicació al centre de la ciutat o no hi haurà bapaques. O sigui, no voldríem arribar a la plantada perquè les entitats tenen ganes i s'estimen la Festa Major i tenen ganes de fer barraques, però bé, que si tampoc tenim notícia de com està aquest acord i l'espai no està habilitat, seguim apostant, com sempre, que la Festa Major, si partim de la premissa que s'ha de fer dins, integrada a la ciutat, doncs creiem que hi ha prou espais com per poder, de forma provisional, almenys durant aquest any i fins que aquell espai no estigui totalment adequat, doncs hi ha prou espais com per fer barraques. Parc de Sant Jordi, el Passeig Mata. La coordinadora de bapaques va explicar que després de diverses reunions amb els responsables municipals es va arribar fa un mes a una proposta per fer les bapaques un cop l'Ajuntament va descartar l'emplaçament de Mas Iglesias. El consistori, però, encara no ha signat l'acord. Aquest estableix que les bapaques duraran 4 dies, concretament del 20 al 23 de juny. En tots començaran a les 10 de la nit. Ara bé, el 20 i el 21 acabaran a les 5 del matí. El diumenge 22 finalitzaran a les 3 de la matinada i l'endemà acabaran a les 7 del matí. La coordinadora va deixar clar que des d'un primer moment es va mostrar contrària a situar les bapaques al polígon Agrapeus, tal com inicialment va plantejar l'Ajuntament. A tot això va criticar durament el regidor de la Guàrdia Urbana, Eduard Ortiz, perquè segons el col·lectiu, amb les seves declaracions, ha mostrat menys preu cap a les bapaques i per contra va agrair al grup municipal de la Cori el fet que, segons l'entitat, hagi estat l'única formació política que s'hagi preocupat per la problemàtica. I l'alcalde ha dit que s'està treballant perquè la nova ubicació reuneixi les condicions adients per acollir les bapaques. Lluís Miquel Pérez ha afirmat amb rotunditat i com veuran visiblement modest que l'Ajuntament no acceptarà cap ultimàtum. L'Ajuntament de Reus no admetrà cap tipus ni de presa, ni d'ultimàtum, ni de xantatge. Això, en tot cas, ho podem admetre en qüestions de primera necessitat, però no en qüestions com les relacionades amb una aportació festiva o la Festa Major. Estem treballant per tindre un lloc adequat amb garanties de subministre d'electre, de sanitari, etc. Per tant, que facin un favor de no parlar amb aquests termes d'ultimàtum, perquè nosaltres fem una feina que